El dia 20 de novembre anem d'excursió a València i visitem el Jardí Botànic. Fem un taller de plantes carnívores. Como la drosera, posee un néctar muy atractivo a lo largo del borde de cada hoja. Pero cualquier insecto que se acerque debe cuidarse muy bien de estos 6 diminutos filamentos. Esta mosca tiene que pisar con mucho cuidado. Si toca un solo filamento, podrá seguir alimentándose, pero el tiempo empezará a agotarse. Otro roce en menos de 20 segundos y será su fin. Un impulso eléctrico se activa y la hoja se cierra en una fracción de segundo. Què tal, Unai? Va bé? Sí. A veure els altres. Aneu acabant? Jo sí. Molt bé, Marc. Hem fet la Venus Catamosques! Espera. Després anem de pícnic al jardí. I donem una volteta per a veure totes les plantes. El següent taller que farem serà obtenir els colors de les fulles. En la clorofil·la es troba el color verd. Les plantes són éssers vius que naixen, creixen, es relacionen, es reprodueixen i moren. Aquesta planta ha nascut d'una llavor que es diu fava. Està creixent a càmera ràpida. Té una tija fina i flexible, per tant, és una planta herbàcia. N'hi ha plantes amb flors i altres que no en tenen. Les plantes que no tenen flors són les molses i les falgueres. Les flors tenen la corol·la, que és el conjunt de fulletes de colors que s'anomenen pètals. N'hi ha flors que tenen colors molt bonics. Per atraure els insectes. Les plantes són capaces d'elaborar el seu propi aliment. Per a fabricar el seu propi aliment, les plantes necessiten aigua, sals minerals, aire i la llum del sol. I després visitem les torres de quart. que estan al costat del Jardí Botànic.
En quina ciutat?